bon dia a tots. Ara toca actuar al grup de ball Els Mateixos de la Falla Olta Juan Ramón Jiménez e Enginyer Joaquim Benlloc. Va a ballar tant el grup infantil com el grup de majors i en esta primera part anem a fer una demostració de diferents xotes. En primer lloc, xota del Far, xota de Tres, xota de Banyeres i xota de Benajever. Un fort aplaudiment.
Els mateixos ens oferiran el fandango de Cortes, la malagueña, la jota de Muro i el bolero de l'Alcúdia. Un fort aplaudiment, per favor.
En el pavo María
Danzas Regionals de la Falla Horta Juan Ramon Jiménez, enginyer Joaquim Benllo, que finalitza així la seva actuació en esta edició del Festival de Baixa del Carrer, que també rep el diploma que acredita el seu pas en esta edició. Moltes gràcies, una abraç per ell.